Hola, molt bona vesprada. Avui els saludem des dels estudis de Ràdio Gandia Ser perquè anem a parlar d'una qüestió interessant, que ens ha de dur a tots el pròxim divendres a la ciutat de Gandia a una festa molt particular i molt important. La festa Estellers Gandia, que arriba a la seva novena edició. Un espectacle poètic i musical de caràcter popular en homenatge al poeta valencià més destacat del segle XX. Un acte, una festa organitzada per Saforíssim Societat Literària amb la col·laboració del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia i Compromís per Gandia. Per parlar de tots els detalls del contingut d'aquesta festa, ens acompanyen dues persones que saben molt bé el que passarà el pròxim divendres, dia 14, a partir de les 8 i mitja de la vesprada, han d'anotar-ho molt bé, 8 i mitja de la vesprada, al mirador d'Esborja, darrere de l'edifici de l'Ajuntament de Gandia. Amb nosaltres, Maria Rosa Sabater, que és membre de Saforíssims i coordinadora d'aquesta festa Estellers Gandia. Maria Rosa, molt bona vesprada. Gràcies, bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. I Maria Rosa ha vingut acompanyada per Raül Navarro, que també és membre de Saforíssims. Raül, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies. Bueno, suposo que ja ho teniu tot preparat, no?, per al pròxim divendres. Sí, sí, ho tenim controlat, sí. Bueno, no, però sí, està preparat. Sempre n'hi ha alguns detalls d'última hora que cal perfilar, però estan pendents, està controlat. Perfecte. Bueno, abans de res, anem a parlar de la festa Estellers, la novena edició, per a que la gent ja se situï, que sàpiga, que tinguin molt clar des del principi que les xarxes socials, hi ha, per exemple, una pàgina de Facebook, la de Saforíssims, que ahí està tota la informació, i a més, n'hi ha un blog spot que és Festa Estellers Gandia, on també està tota la informació. Ens imaginem quin és l'objectiu d'aquesta festa. Novena edició, com va nàixer la festa d'Estellers Gandia? Bé, doncs va nàixer, si no m'enganya, l'any 2010. Va nàixer, és una iniciativa que es va estendre molt ràpidament a tot el país valencià. La idea va ser de Josep Lozano, que és escriptor, lingüista, i és una espècie de es va fer imitació de la Barnes Supper escocès, perdoneu-me perquè el meu anglès no és molt bo. Ho entenem perfectament. Clar, és una celebració que es fa cada 25 de gener per commemorar el naixement del poeta Robert Burns, i es fa com una espècie d'àpat literari. I Josep Lozano va tindre la idea, la iniciativa, de que aprofitant que el 4 de setembre es commemora el naixement del poeta valencià més important del segle XX, d'Estellers, de fer-li un homenatge. Un homenatge a ell i a Estellers, a la nostra cultura i a la nostra llengua. Clar, en general, perquè ningú dubta del que va suposar Vicent Andrés Estellers per a la nostra llengua, per a la nostra cultura, un home compromès, no?, amb el seu voltant, Vicent Andrés Estellers. Sí, i faltava dir que Gandia va ser una de les pioneres d'aquella primera iniciativa i es va estendre després a resta de localitats de la comarca. I a més, hem de dir, Raül i Maria Rosa, que estem parlant d'una festa oberta a la ciutadania, que quede molt clar que la participació està oberta. Sí, la participació està oberta, i el que estem més contents de tot és que cada vegada més. És a dir, pot ser inicialment hi havia més poetes, cosa de la qual ens alegrem moltíssim, però he d'insistir en que ja fa uns quants anys, dos o tres, que s'ompli molt de gent del poble, com nosaltres, evidentment, nosaltres també som de poble, i recita poesia gent, pues, entre cometes, tot, però normal i corrent del poble, que no està en un principi, no està dins d'este món, i dona molta alegria, però moltíssima. De fet, en els seus orígens, pues, els escriptors i poetes, pues, ens vam llançar per a tirar d'ella, a llegir, clar. I a poc a poc hem anat retirant-nos i deixant que la gent, la gent que no són escriptors o poetes, diguem, en publicacions, pues, que la gent llisga el seu poema, tria el seu poema, que per això és important dir-ho, que la gent, per allò de no repetir, Maria Rosa, sí, ho sap més. Sí, no, tinc cap apuntats, n'hi ha uns 20, i per cert Maria Josep Escrivà ja m'ha amenaçat i m'ha dit que pare, i n'hi ha, pues, perquè se'n va de mare la cosa, se'n va de mare, sí. I també, pues, podem contar l'anècdota que jo estic molt il·lusionada, però imagine que els altres també, perquè m'ho diuen per ahir pel carrer, però l'anècdota és que una xiqueta, Marina, recitarà un poema en anglès. I com va fer Rafa Ferrer,
farà uns 4 anys, sí, farà uns 4 anys que va recitar els amants en italià, va ser fantàstic. I després he aconseguit, m'ha costat una miqueta en la xiqueta esta, però una xiqueta menudeta de 8 o 9 anys, filla d'una amiga meua, pues a hores d'ara ja està estudiant els amants per a recitar-lo de memòria. Sí, que els xiquets s'han implicat des del principi. Sí. Una de les coses que va sorprendre és els xiquets, vull dir, que s'atrevien a llegir i va agradar. Suposo que degué costar el que acabo de comentar, Raül, que vau començar vosaltres a tirar del carro, però després ja vareu anar retirant-vos per a que entrar la gent, gent que no ha publicat, gent que no es dedica de forma professional més o menys a allò de l'escriptura, de la poesia. Va costar, suposo, un poc de que la gent perguera la vergonya, per dir, jo és que no em veig capacitat o capacitada per a... O no, la gent es va entrar directe. Jo crec que va entrar directe. Tant, hi ha gent que ve a postes per a llegir ese dia. Fa il·lusió recitar i... Per cert, té raó, puc afegir que venen dos poetes de València, capital, amb un comboi que diuen que els encanta Gandia, que són Josep Micó i Dávila, Abel Dávila, d'origen cubà. Hi ha com una ruta de les festes estelleres, aficionada a les festes estelleres. Sí, doncs jo em vaig quedar quan vam dir anem, volem recitar, dic ui. I la part musical també caldria destacar-la. Sí, anem clar, per la part, tot això tindrà lloc, anem a repetir, en el mirador que hi ha darrere, mirador d'Esborja, que és just darrere de l'edifici consistorial de Gandia, un espai obert. No hi ha que comprar ninguna entrada, res, és un espai obert, la gent pot acostar-se, passar per allí i quedar-se i gaudir o participar. Bueno, participar m'ho dic que ja està tancada la... A mi, es podria dir, però no. Maria Josep el mata, Maria Josep el mata. No, però sempre deixem marge. Sí, però en principi està tancat. La gent, si algú li fa molta il·lusió... A mi, clar, no anem a dir-li no, tu no, però en principi està tancat. I parlem de poesia de Vicent Andrés Estellés. Vicent Andrés Estellés, ningú dubta que es mereix això que estic fent i molt més. Perquè Vicent Andrés Estellés va ser un home compromès amb la seua societat, el seu moment. Però a mi m'ha quedat l'atenció que en una de les últimes entrevistes que va oferir va ser al diari La Vanguardia, i va morir a València el 27 de març de 1993, i en una de les últimes entrevistes, un any abans de morir, exactament ell va arribar a dir, i em va quedar l'atenció, va dir: aquí estoy y aún molesto a más de uno. I va arribar a dir textualment: a más de un hijo de puta le gustaría que yo desapareciera. Sona molt fort. Sí, bé, Vicent Andrés Estellés era molt clar, no? De fet, la seva poesia és una poesia molt quotidiana, que parla, com diu Joan Fuster, és el poeta de les realitats, i també, pues, diu, i n'hi ha paraules que poden ser malsonant en la seva poesia, però de fet en conjunt no sonen. No, ell era clar, ell era, pues, és que és Estellés, no cal dir res més. Respecte a això que va dir ell, doncs no m'estranya, continuem igual, perquè per desgràcia en aquesta terra o en aquest país s'ha barrejat llengua i cultura amb política. I en principi no hauria de ser així, perquè Estellés parlava molt de qüestions quotidianes de la seva realitat, i pues, en aquell moment suposa que això molestava molt, pues, molestar, com diu Rosa. Però jo penso que encara continua molestant, perquè la llengua s'ha de deixar per als filòlegs, els lingüistes, els romanístics universals, i no pues, la gent normal i corrent com nosaltres, que no devem d'estar ahí dins en el tema de la llengua. El millor homenatge a la llengua és parlar-la i emprar-la. Exactament, molt bé. Sí, respectar-la. Perquè, per un poc, per ese context que acabo de comentar, Rosa, ell va dir en aquesta entrevista: jo no vull acusar a tota València, però curiosament ha sigut en Barcelona on més se m'ha recolzat i valorat la meva obra. Així juguem massa a l'enveja, a l'odi. Una cosa que mai he entès. Jo tinc una anècdota que vull contar. Ja tinc una certa edat i ja vaig contar.
Jo vaig estudiar a Barcelona, vaig fer periodisme a Barcelona, i a mi se'n coneixia, jo normalment sóc d'Oliva, però normalment sempre dia en Gandia, perquè era més conegut. Sí. I quan dia Gandia, dient Ocias Mar, Joanot Martorell... Imagina't. Clar, i era conegut, Gandia era coneguda per Joanot Martorell, per Ocias Mar... Pels clàssics, els nostres clàssics. I jo sempre feia la broma, dic, si tornara a Gandia, sempre de fa més de 20 anys, jo crec que afortunadament ha canviat, dic, la gent no sabria que Ocias Mar que era de Gandia, o que Joanot Martorell era de Gandia. Sí, la veritat és que sí. Per això jo crec que festes com activitats com la que feu, que té lloc, anem a recordar, divendres, el pròxim divendres dia 14 a les 8:30 en el Mirador d'Esborja, darrere de l'Ajuntament. Ahí tothom pot acudir per a gaudir de la festa de la lleta, de la nostra llengua, al voltant de la figura de Vicent Andrés Estellés. I comentàveu, ahí hi haurà lletra, però també hi haurà música. Sí. Sí, des del principi es va voler posar aquesta part musical, perquè Estellés també, una de les virtuts que té la poesia d'Estellés és que és molt fàcil de musicar. I han passat molts cantants. No vull nomenar-los perquè no es queda ningú fora, però sí que hi ha hagut cantants que, com a anècdotes, hi ha hagut alguns cantautors que han versionat un poema d'Estellés a postes per a la festa Estellés Gandia. Sí. Estic pensant en Andreu Valor, que va fer en el seu dia. I enguany vindrà un cantautor de Dénia, Sergi Contrí, també que està molt il·lusionat, és un cantautor que té una bona trajectòria professional i també és un cantautor de sentiments. A Sergi també les seues lletres estan plenes de sentiment. I també dir, afegint un poc el que ha dit Raül, que en realitat és que música i poesia són dues arts íntimament lligades, és a dir, que aleshores contarem amb Sergi Contri, que ve de Dénia a fer-nos encara més intensa aquesta festa, més emocionant, més intensa i més popular. És un poeta ideal per a musicar, i estic pensant en el gran Borufer, per exemple, que s'ha recitat Estellés, i no feia falta cantar per a poder fer música en la poesia d'Estellés. Sí, la veritat és que la poesia en si mateixa ja porta dins la música, la musicalitat. Jo sé, en quant a veus, gent que participarà en... sí, gent del carrer, però hi ha alguns noms més coneguts que estaran en aquesta festa del pròxim divendres, festa Estellés. Sí, bueno, en realitat, com he dit abans, els poetes que viuen a València, Abel Dávila i Josep Micó, que llegiran un poema, el primer poema del llibre Estat d'excepció. No, en realitat, bueno, una amiga meva també ve a propòsit de València, ve amb Pere Bessó, la meva amiga li diuen Mercè Sans, també ve a Drede per a recitar aquest dia. Ja he dit que Marina Dénia recitarà La mort contada al nen del veïnat, la recitarà, l'hem traduïda, jo no, l'ha traduïda ella a l'anglès, en companyia de la germana, Rebeca. Després, pues, Vicent Savall recitarà Cant de Vicent, i després el poema este del Samàs, que està memoritzant la xiqueta. L'altre dia sa mare m'envia una foto, diu, mira-la, està fent colzes allí així, estava així. Jo dic, la puc publicitar? Diu, no, espera un moment, anem al paller, que està costant molt. Este, la Fortea. Sí, a última hora sempre s'afegixen també. Estic pensant, per exemple, un dels poetes més importants que tenim la sort de tindre, que és Josep Piera. Ell és un clàssic, que no es perd mai, i fins i tot està parlant de poesia, de música, aquesta combinació, Josep Piera. No s'apunta, però ell s'ha llegit, perquè hi ha Piera, li permetem. No, però el quidraré i li ho diré, el quidraré. Josep, ja saps, que no t'escapes tampoc de la festa, de la novena festa Estellés. Hi ha una cosa que vull rescatar, que ha dit Maria Rosa, crec, que el poeta de la realitat se li coneix a Vicent Andrés Estellés, i parlant d'aquesta realitat, voldria que fèrem referència a esos anys 60, pues que va viure, pues, un poc aquesta situació abans també de la guerra civil, la postguerra. Durant els anys 60 va presenciar ell també, impotent, com la direcció del diari Les Províncies, on ell treballava, organitzava campanyes agressives contra els que feien esforços pel redreçament cultural i lingüístic dels valencians. I ell va recordar aquesta situació a Horacianes i deia: aquest any miserable, 1963, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura,
desterrat a Múnich o París. Joan Fuster, a Sueca. Diuen pel veïnat que escriu de nit a màquina i circula un tenebrós prestigi. Sánchez Guarner recorre perplex la ciutat. Jo escric i espere a Burjassot, mentre pels carrers de València la gent obscena, crida i crema un llibre. La veritat és que deuen ser moments tristos. Fixa't, i el que comentàvem abans, que per desgràcia també avui en dia encara succeeix. Nosaltres que presumim, com hem comentat abans, de Gandia, de tindre a Joan Martorell, a tindre a Ocias Marc, Burjassot té el gran Estellers, i fa uns anys, no recordo si va ser l'any passat o l'altre, l'escultura d'Estellers que està allí, va patir atacs vandàlics per part de l'extrema dreta. Jo no sé com pot la cultura no pot molestar mai. Evidentment. Molt ben dit. Però molesta. I si molesta serà perquè és una cosa ben feta, no? És que torna a repetir. Jo o encoratge encara més a continuar. Cal, hem de seguir com siga. Com siga, això ho tinc claríssim. Com siga, hem de seguir. Intentar a la gent que es pot, perquè hi ha gent que no pots dir-li res, però amb la gent que pots, intentar que dignificar-la un poc, intentar explicar. És que tot, jo crec que tot ve d'un origen polític. És que cal tindre un poc de cultura, cal llegir, cal formar-se. El que no pot ser una persona que no ha llegit mai res, ni s'ha preocupat mai d'assabentar-se de res, comença a opinar i comença... Sempre fem la comparació amb el tema del metge, no? Jo puc anar-me'n al metge i dir-li, escolta, mira, m'ha d'operar d'ací, que em fa mal a el costat de l'estómac, i dec de tindre peritonitis, per exemple. Això no li ho diem al metge, veritat? I per què ho fem en la cultura? Perquè ho fem en la cultura, que gent també... que es comença a clavar-se, a clavar-se, no agarra mai un llibre. Per favor, llegiu, el que siga, llegiu, pregunteu. I poesia. I la poesia és la gran assignatura. I una de les coses d'Estellers és que el seu tipus de poesia, vull dir, desmitifica un poquet la imatge de, que per a molta gent de dificultat que té la poesia, que no té per a res. I molta gent que va a la festa Estellers, que és el que volia dir, o sigui, hi ha gent que no va expressament a la festa Estellers, que s'apropa perquè sent música o sent parlar i s'asseu a escoltar-la, vull dir, i Estellers, la gràcia és que provoca un somriure, el seu tipus de poesia. Tenia un gran sentit. Maria Rosa deia, llegiu, jo vaig a dir-vos, llegiu, ara mateixa, Raül i Maria Rosa, perquè abans de començar l'entrevista vos demanava, podeu llegir algun dels poemes de Vicent Andrés Estellers, i heu triat uno que està molt relacionat amb Gandia, no? Sí, comenteu-me. Es diu Sonata Isabel, és un fragment xicotet de Sonata Isabel, del mural del País Valencià, perquè Isabel Morant, la dona de Morant, crec que no, però no ho sé. Isabel, perdó. Isabel, s'ha anomenat no una professora. Isabel, la dona era de Gandia, i Estellers va escriure parlant de Gandia, i està molt vinculat. Era com, diguem, la quadratura del cercle, o sigui, Marc, Joan Martorell i Estellers. Però això, en el Mirador dels Borja... No oblidem a Roig de Corella. Exacte, Roig de Corella, perdó. En el Mirador dels Borja hi ha un vers d'Estellers, d'assumir-nos la veu d'un poble. I volia comentar també que la segona edició de la Festa Estellers, no sé si és la segona o tercera edició, va estar la filla, va vindre a Gandia, i va estar en primera fila la filla d'Estellers. Va vindre a Gandia. Quin goig. Molt emocionada. Sí. Que no s'escapeu, que llegiu el poema. No tinc molta veu. Feta la introducció. Comença, Raül. Jo arribava d'un poble, Burjassot, de carrers agranats i arruixats, que mai no es va refer de l'espant de la guerra, d'aquell regne dels morts, els de la guerra i la postguerra. Jo vaig eixir, amb pas incert, ple de besades i de nafres, sense comprendre res ni entendre res. I et vaig trobar a tu, oh, esbelta filla de Gandia, que acabes d'eixir també, no de les coves del Parpalló o de les Meravelles, sinó de les tristes coves de la guerra, plena de raps secrets. L'un al costat de l'altre vàrem recórrer la ciutat. De vegades no es dèiem res. Tot ho hauria dit Ausias Mar o Roig de Corella.
Perfecte. Ahí que no podem afegir res més. No, sols... Està tot dit. Sí, convidar a la gent, no? Recordar que el pròxim divendres, dia 14, a les 8:30 de la vesprada, eixa cita que tenim totes i tots al Mirador d'Esbolja, darrere de l'Ajuntament, amb esta novena edició de la Festa Estellers Gandia. I això serà este pròxim divendres, però recordem ràpidament que hi ha una pròxima cita amb una activitat que també organitzeu des de Saforíssims, Societat Literària, que serà el dia 22. Estem parlant d'una marató de Saforíssims. 12 hores ininterrompides de literatura. Els coordinadors han estat Irene Verdú i Santiago Díaz, i hi haurà tot tipus de lectures. Tant, hi haurà un espai de matí, no recordo molt bé l'hora, però cap a les 12 per ahir. Bueno, hi haurà un espai per a llegir contes infantils de matí i de vesprada, ja anirem publicitant-ho. I després hi haurà també lectura poètica, així pot anar qui vulga, però per a gent més major, però que pot anar qui vulga. I això, 12 hores ininterrompides de literatura. I hi haurà literatura. També tertúlia literària, els sí, autors parlaran sí, d'ells, de la seva obra, vull dir, sí, hi haurà tot un comboi literari. Sí. En la Biblioteca Central de Gandia. Dinarem en un entrepà mentre anem contant-nos peripècies literàries. Ah, perquè la poesia està molt bé, però de la poesia uno no s'alimenta. Bueno, l'ànima sí. Ahí sí que ja no fa falta més per a l'ànima. Sí. Això ja s'anirà dient més. Perfecte, això el dia 22. De moment tenim esta pròxima cita. Este divendres, dia 14, a les 8:30, al Mirador d'Esbolja, novena Festa Estellers Gandia. Esa cita que tenim per a recrear-nos al voltant de la poesia, dels versos del poeta de les realitats, que l'hem anomenat. Raúl Navarro i Maria Rosa Sabater, moltes gràcies per acompanyar-nos, per acostar-nos, i es veiem allí, sí, en el Mirador d'Esbolja. Perfecte. Molt bé. Gràcies a vosaltres per donar aquesta oportunitat, sí, no? A la cultura i a la poesia que sempre feu. Molt bé, ens veiem. Gràcies. És el racó de poesia que volíem dedicar avui en el temps de Magazina Telesafor. Ja saben, este pròxim divendres, dia 14, a partir de les 8:30 de la vesprada, tenen eixa cita en el Mirador d'Esbolja amb els versos poesia de Vicent Andrés Estellers, un dels nostres poetes del qual estem ben orgullosos i cal no oblidar-ho. Per això hi ha gent com els Saforíssims que any rere any es recorda qui va ser i quin van ser i són els seus versos, la seva poesia. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguen més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja, 65 de Gandia, i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2010 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada. A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la barraca fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la barraca fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta,
Per això, la Barraca Fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època. Fins així, el test de magasinat de l'Esafor. Moltes gràcies per la seva atenció i fins la pròxima.